Comissions Falleres, Festa Fallera, ja, per descomptat, en moltes localitats de la Comunitat Valenciana, del nostre territori, per descomptat, en la comarca de l'Horta Nord. Mireu, en Albalà dels Sorells han fet un acte, que és un acte molt bonic, un acte de germanor, que es diu La Encontrà. Anem a conèixer-la. La localitat valenciana d'Albalà dels Sorells va acollir el diumenge 5 de març l'Encontrà de les Comissions Falleres de la comarca de l'Horta Nord. Avui hem celebrat al Balà dels Sorells la crida i l'encontrar. Són dos actes que el que fan és cridar a la població per a la festa de les falles. I avui concretament l'encontrar anem a rebre als pobles veïns, a 9 comissions falleres dels pobles veïns, per ajuntar-se, fer un acte conjunt, i ens visitaran 1.500 persones que se quedaran a dinar. I bueno, això per al Balà és un dia de festa, un dia de vida, en el que omplirem els carrers de música i d'alegria per a tot el poble. És un no parar, tenim multitud d'actes, estan les presentacions. També l'Ajuntament col·labora en les dues falles en uns actes conjunts, com està l'exaltació, farem la nit del Baes i també farem una mascleta conjunta, així que és un no parar. D'ara al dia de neu no parem en Torreta. Més de 1.500 persones de 9 comissions falleres de 7 pobles de la comarca es varen concentrar als peus del castell Palau d'Albalà dels Sorells per a participar en un acte de germanor que compta ja amb més de 40 edicions. Bueno, és un acte molt bonic perquè tracta de totes les falles, pues, així de cada punt del poble. En aquest cas pues, n'hi ha 3 falles per cada punt. I després, quan tenim l'eixida, pues, apareguem tots en la plaça de l'Ajuntament i a partir d'ahí ja entrem falla per falla on està el parque, que és on se fa l'acte. Enguany, la falla encarregada d'organitzar l'encontrar ha sigut la falla dels Sorells. Per a mi és un dia que més m'agrada, perquè a banda de fer l'acte vestits de valencians, després per a l'esprar és un acte de convoi, que s'ajunten tots, fem pinya fallera, i al final és el que són les falles. És una germanor i ho està després quan se veu. I després de la pandèmia pues, tenim moltes ganes de caplegar aquest acte, i damunt, si som la falla organitzadora, pues, molt més. Este acte m'encanta perquè n'hi ha un munt de gent, tots sentís el mateix perquè les falles, i és un acte superbonico. Sí, fica molta festa i estic molt alegre. L'acte, que comença passada la 1 de la vesprada i que estigué precedit per la crida, compta també en la participació de l'altra falla d'Albalat dels Sorells, la falla Els Albalatans. Bueno, pues es un momento único que llevo esperando, te podría decir que toda mi vida. Llevo años esperando esto, por COVID se ha retrasado este momento y me parece increíble estar aquí llena de emoción y de orgullo poder representar a la mujer valenciana en mi falla. Sí, la verdad que somos muchas fallas de la agrupación del Horta Nord, somos fallas de diferentes pueblos y tenemos un gran día como hoy para hacer germanor y estar todos unidos. La falla del Sorell se ha organizado, la ha encontrado muy bien este año y estamos aquí todos participando. Todas las fallas de la agrupación, en este acto que nos juntamos todas las fallas de la Horta Nord. Para nosotros es un orgullo traer nuestra comisión a este acto. El día acompañado ha participado mucha gente y hemos tenido la crida más ahora el encuentro de fallas. Y nada, muy bien, empezando. Pues es muy importante porque como que representes a la teua falla, a la teua comisión infantil. Suposa una gran responsabilitat de representar a tota la comissió masculina infantil. Després de recórrer els principals carrers del poble, les representants i els representants de les 9 comissions falleres, concentrades a la plaça de l'Ajuntament d'Albalà dels Sorells, varen pujar a l'escenari on varen rebre un detall de la falla organitzadora. Les autoritats polítiques de les localitats agermanades, encapçalades per l'alcalde d'Albalat dels Sorells, Nicolau Claramunt, tampoc volgueren perdre's un acte que es tanca en un dinar de germanor i que convertí Albalat dels Sorells en la capital de la festa fallera a la comarca de l'Horta Nord.